El Centre Cívic de Porqueres ha tornat a programar el Cívic a l'aire lliure. Per segon any consecutiu, l'equipament ha preparat una programació de tallers i activitats pensades per fer fora de les quatre parets del centre, aprofitant el bon temps. En total s'han pensat 11 tallers que es duran a terme a diferents punts del municipi i que es faran de dilluns a divendres. Els dilluns s'oferiran els tallers Naturart, amb Carolina Conde, l'estudi taller Carles Fontserè, i el taller de ceràmica RAC1, a càrrec de Roser Raluy. Els dimarts la programació continuarà amb el grup del Pla de l'Estany de la Flora Catalana, amb el que es podrà elaborar un herbari i aprendre a identificar plantes, les seves característiques, les seves propietats i l'hàbitat, entre d'altres. També s'oferirà pilates a l'aire lliure. El dimecres serà el dia amb més oferta, amb quatre propostes diferents. Jocs de taula en família amb Ludic Land, al porxo de la Biblioteca Carles Fontserè, skateboard amb agrorural surf a l'skatepark de la zona esportiva de Mianigas, ioga en família amb la tribu Yogi als jardins de l'Ajuntament i un taller de fotografia creativa amb el mòbil a càrrec d'Irene Serrat per descobrir el municipi a través de la fotografia. El dijous els tallers seran de l'àmbit de la salut amb gimnàstica hipopressiva als jardins de l'Ajuntament de Porqueres i ioga a l'exterior de l'estudi taller Carles Fontserè. Per últim, els divendres s'acabarà la setmana amb el taller de percussió i dansa africana a càrrec d'Afrodjembe. Les places als tallers són limitades i les inscripcions ja es poden fer a través de la pàgina web del Centre Cívic de Porqueres.